Prop de 8.500 contribuents de les illes han tret profit de l'eliminació de l'impost de successions. S'han estalviat més de 132 milions d'euros, xifres que evidencien, assegura el vicepresident Antoni Costa, que la mesura ha estat beneficiosa per tothom i no només, com apunten algunes veus crítiques, per a les butxaques més riques. Fijarse en 15 contribuyentes de un total de 8.450 contribuyentes, creo que es, lo digo con el máximo respeto, creo que es dar una visión un poco miope de lo que realmente ha sucedido. De fet, diu, 9 de cada 10 contribuents que han heretat durant aquest darrer any han triat no pagar l'impost. A més, la majoria de les bonificacions, afegeix, més del 60%, responen a herències en vida. És a dir, si no hi hagués hagut reforma fiscal, la comunitat autònoma no hauria recaptat 132 milions. No sé si m'explic. Per què no hauria recaptat 132 milions? Perquè hi hauria hagut una part de les herències en vida que no s'haurien fet. Amb tot, la reforma fiscal del govern, amb la modificació de l'impost de successions, el de donacions i el de transmissions patrimonials, ha generat un estalvi directe per als ciutadans de més de 172 milions d'euros. Una reforma que els experts en matèria fiscal qualifiquen de positiva. En temes fiscals han donat una passa endavant bastant important, tant a renda persones físiques, familiars, també hi ha unes rebaixes per adquirir les primeres vivendes per joves. En aquest sentit sí que podem estar satisfets. Destaquen en aquest sentit, com diu el mateix govern, que el 90% de les mesures fiscals promeses pel Partit Popular ja estan fetes. Ara bé, consideren que encara es podria fer més per ajudar els joves a accedir a un habitatge.